Entengueu que és un projecte en el que esperem que l'oli tingui protagonisme. Diguéssim, no enteneu l'oli com un producte afegit, no?, a dintre dels vostres plats, sinó que entengueu l'oli com un producte fonamental del plat, inclús del projecte, no? El que esperem és això, projectes molt xulos, que estiguin ben treballats, sobretot que neixin de la il·lusió, diguéssim, no ho feu obligats. Qui s'apunti a aquesta beca que sigui perquè sent que l'oli d'oliva és un producte que necessitem a les cuines, a la gastronomia, que el senti com a seu, que el defensi i que el faci servir amb criteri, no? I sobretot això, que sigui protagonista, perquè heu d'entendre que l'oli d'oliva verge extra és protagonista de la cuina mediterrània i de tota la cuina que fem al país. Us heu de presentar a la beca Siurana perquè us necessitem, perquè, com deia, sou el futur. Necessitem que aquest producte, que és emblemàtic a la nostra cultura, tingui pervivència i sigui present a tots els plats. Per tant, necessitem idees innovadores, sorprenents, però basades en el patrimoni culinari. Això és el que us demano. Estudieu el patrimoni culinari i feu els vostres plats a partir d'aquest receptari, donant-li un tomb, estimant-lo, tonejant-lo, dieu-li com vulgueu, però no us oblideu que tenim una cultura, que tenim un llegat, que venim d'una cuina i que aquesta cuina l'hem de preservar. Per això fem aquest concurs per vosaltres que esteu aprenent com podem cuinar, com podem treballar amb els ingredients de proximitat, i us animo a participar-hi. Per què? Perquè és que si el concurs no us toca, un primer premi segur que ja el teniu, el tindreu tots, que és descobrir, conèixer més bé, treballar amb oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. Us esperem aquí. Per què us he d'animar que us presenteu amb aquesta 6a edició de la beca de la DOP Siurana? Doncs escolteu, perquè al final és un projecte que pot ser fins i tot un projecte del vostre futur, és un projecte on l'oli ha de ser el protagonista, és un producte on hi heu de buscar aquesta excel·lència, aquesta originalitat, i us ajudarà a conèixer, que per mi això també és molt important, a tota la gent i a tot aquest valor que hi ha al darrere d'aquest oli d'oliva verge extra. En aquest sentit, el que ho faig és animar-vos amb els alumnes i amb els professors a que feu l'exercici d'utilitzar l'oli en les vostres elaboracions, no veient què sóc capaç de fer jo des del punt de vista de la transformació, des del punt de vista de la creativitat, si voleu, a partir de l'oli d'oliva verge extra, sinó com puc utilitzar aquest oli d'oliva verge extra a partir del seu coneixement, a partir del seu origen, a partir de totes les seves característiques organolèptiques, perquè em donin un resultat millor amb el meu plat, en coherència amb el meu estil de cuina. Jo crec que la clau d'aquest concurs serà aquesta, la clau de poder-los donar a la DO Siurana aquest exercici de com hem vist l'oli d'oliva verge extra de Siurana com un element essencial que he de conèixer, que he de valorar, que he de saber usar perquè em doni més valor al final a la meva cuina.